Bé, l'impost sobre l'increment de valor dels terrenys de naturalesa urbana, més conegut com la plusvàlua, és un impost d'aplicació potestativa que actualment tenen incorporat a la gran majoria d'ajuntaments i que pot formar part del model de finançament local, contribuint també així a assolir la suficiència financera necessària per atendre el conjunt de competències municipals. La sentència del Tribunal Constitucional en referència a la supressió d'aquest impost afecta directament i negativa a totes les arques dels ajuntaments i, per tant, també el de Cornellà, que en el seu moment es va calcular aproximadament que podien ser uns 7 milions d'euros. I, evidentment, aquestes previsions d'ingressos es veuran afectades també a tot el pressupost. Ha estat un cop dur per les finances municipals i és responsabilitat del Govern de l'Estat en la mesura que no va abordar la reforma legislativa que instava a fer el propi Tribunal Constitucional en l'anterior sentència de l'any 2017 amb l'objectiu de corregir els supòsits en què es liquidava l'impost sense existir un increment real de valor dels terrenys. El que posava en qüestió la sentència no era l'impost, sinó el mètode de càlcul utilitzat per determinar la base imposable. Davant d'aquesta situació, l'Estat s'ha vist obligat a fer en 15 dies tot el que no va fer en 4 anys i mig i amb el Reial Decret Llei 26/2021 recull una nova fórmula per determinar la base imposable de l'impost, amb uns coeficients que s'actualitzaran cada any i que sí que mantenen vinculació amb l'evolució del mercat immobiliari. I, a més, el contribuent li permet acollir-se a un mètode alternatiu per determinar aquesta base imposable, consistent en acreditar que l'increment de valor ha estat menor al resultant del mètode objectiu o fins i tot que no ha existit, supòsit en el qual quedaria exempt de la tributació. Ara bé, aquesta reforma, aprovada amb el Reial Decret Llei 26/2021, no recull cap mecanisme de compensació en favor dels ajuntaments per tota la pèrdua d'ingressos que haurà comportat de manera immediata la sentència del Tribunal Constitucional. I tampoc preveu compensar la pèrdua permanent d'ingressos que derivarà de la nova metodologia de càlcul. Per tots aquests motius, el que demanem en aquesta moció i que ja vam traslladar al ple de pressupostos d'octubre és que instem el Govern de l'Estat a que creï, per un costat, un fons extraordinari per compensar la pèrdua d'ingressos que ocasiona aquesta sentència sobre les finances municipals, tant per aquelles transmissions que s'hagin efectuat durant els 15 dies en què no s'ha pogut exigir l'impost, com sobretot per aquelles transmissions anteriors que estaven pendents de liquidar i que no es podran efectuar i les que no havien adquirit caràcter ferm i caldrà retornar als contribuents en base als fonaments de la sentència. I també, per una altra banda, instar el Govern de l'Estat a que es creï un fons permanent de compensació en favor dels ajuntaments per la reducció d'ingressos que generarà aquest nou mètode de determinació de la base imposable en compliment del principi de suficiència financera. Gràcies.